A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Al llarg d'aquests programes m'han demanat que si puc fer alguns personatges. Bé, aquesta ha sigut la meva vida de fa molts anys. Pujar a un escenari i fer molts personatges. Però això no hagués sigut possible si no haguéssim tingut un programa com MAC. Un programa cultural d'Olot Televisió que ha donat molt de suport a molts artistes. Moltes gràcies. La cultura ha estat sempre una part important en la programació d'Olot Televisió. Prova d'això són els programes que, com sempre, aquesta casa ha dedicat a aquest àmbit, és a dir, a la cultura. N'hi ha hagut molts, però un dels més representatius, o un dels més importants i que més anys porta en antena, és el que avui parlarem. Per un costat, la primera persona que ens va portar a aquest programa, que va passar de la ràdio a la televisió. I per una altra banda, tindrem també l'actual presentadora d'aquest magazín. Com va dir Simone de Beauvoir, és lícit violar una cultura, però amb la condició de tenir un fill. Benvinguts als 25 d'Olot Televisió. Avui, en el nostre repàs dels 25 anys d'Olot Televisió, connectarem amb la cultura i ho farem amb un dels programes que porta més anys en antena. Es tracta del MAC, un programa que al llarg de la seva trajectòria ha tingut més d'un presentador, però sempre amb un objectiu, apropar el món de la cultura al telespectador. El teatre, el cinema, el món dels llibres, l'art, la música, són part d'aquest programa anomenat MAC i que avui volem descobrir una mica més. Prepareu-vos perquè ara mateix s'obre el teló. I sortiré jo. Bé, i els qui us deia que eren els protagonistes avui del nostre programa, del MAC, són dues persones, per una banda, el qui el va començar i el va posar en funcionament, i per l'altra, qui continua fent aquest MAC actualment. Es tracta d'en Ricard Sargatal. Ricard, què tal, com estàs? Hola, Pere, molt bé. I la Mònica Font, que ja la coneixeu, perquè la Mònica la veieu cada dia a la televisió fent una o altra cosa, perquè és una dona que fa de tot, eh? Mònica, què tal? Com bé, estàs? Bé, què tal? Avui ens centrarem al MAC, en aquest programa de cultura, que va començar, si no vaig errat, fa uns 24 anys, una cosa així. 20... És el programa que més anys porta en antena, no? O la televisió, crec. Si no vaig errat. Jo diria que sí, eh? I deu veure les notícies, que segurament sí, les notícies sempre. Sempre hi són, però és dels que ha durat més en els anys, sí, sí. Tu, Ricard, el vas començar aquest programa a la televisió, venies de la ràdio, perquè jo me'n recordo que abans ja feies el programa El Fil Cultural, que es deia. El Fil Cultural, el Fil Cultural. Ricard Sargatal. Ah, exacte, que hi havia rodolí. I tenia un tècnic de control una mica a Torrecollons, no? Sí, això és veritat. Eres tu, eres tu en aquell...
eres tu en aquell moment. Sí, sí. I es feia aquest programa a la ràdio, que tinc molt bon record d'aquelles èpoques de la ràdio, era un programa que es feia al migdia i bàsicament repassava l'agenda cultural dels cap de setmana per convidar la gent a anar a les activitats que es feien al cap de setmana des de la ràdio. I es va posar en funcionament la televisió i al cap d'un temps que la televisió ja funcionava vam proposar fer aquest programa de recomanacions culturals perquè la gent hi assistís a la tele i la tele van dir, val, doncs provem-ho i mira, encara fins avui. Vau proposar vosaltres o algú va venir i va dir, mira Ricard, per què no ho fem a la televisió això? No me'n recordo ben bé perquè la veió ja passa factura, però jo crec que en aquell moment la televisió i la ràdio no sé si tenien els mateixos directius o hi havia com molta sinergia des del punt de vista empresarial i no sé, una conversa informal devien preparar. Jo sí que me'n recordo haver preparat un projecte amb totes les seccions que havia de tenir i el que necessitaríem i presentar-ho i vam fer una prova un dia de càmera i van dir, va, doncs provem-ho. Un programa que durava molt, perquè crec que al principi aquest programa durava més d'una hora, no? Sí, sí, era un programa que tenia moltes seccions, durava una hora i mitja, hi havia doncs, una part més de notícies culturals, hi havia una entrevista en profunditat, hi havia un concurs que regalàvem una nit d'hotel en algun lloc de la costa, que devia ser algú amic de la televisió que ens feia aquest regal, teníem una cosa, un final més reportatjat, hi havia un sumari, bueno, una superproducció, eh? Sí, sí, ho veig, és que era un programa d'aquells que s'ho valien. Ara la cosa ha canviat, Mònica. Ara el MAC dura... Bé, no hem dit... Sí, hem dit el nom, però estàvem parlant només del primer programa, dèiem. És el MAC. Aquest MAC que tu fas ara actualment no té res a veure amb aquell primer que ens portava en Ricard o bueno, sí? Una mica l'essència sí que seria, perquè segueix sent MAC, que és acrònim de Magazine d'Actualitat Cultural, però li van dir express perquè d'aquesta hora i pico que deia ell va quedar comprimit en uns 25-28 minuts com a màxim, evidentment amb les seccions molt més curtes, no? Però també hi havia un concurs, també hi havia un sumari inicialment, dues peces fèiem, però va arribar un moment que quedaven massa apretades i vam decidir ara, el que fem ara, que és una sola peça. També fèiem una secció de cinema, que era la butaca, que ara no la fem setmanalment, sinó que la fem doncs, cada mes i mig, cada dos, i ocupem tot un espai, tot un programa només dedicat al cinema. Per tant, és una mica hereu d'aquell MAC, però versió comprimida. Sí, jo crec que l'essència acaba sent la mateixa. És un programa que vol fer conèixer els espectadors quines oportunitats tenen per sortir el cap de setmana i participar en alguna de les activitats culturals que es fan. En aquell moment en el qual jo el presentava, potser recomanàvem 20 activitats culturals d'un cap de setmana. Me'n recordo que fins i tot havíem fet un mapa de la Garrotxa, com si fos el mapa del temps, i posàvem aquí, hi haurà una actuació musical, aquí una fira. Havíem fet molts invents, però va ser molt divertit. Era un programa molt llarg, es gravava gairebé en tota una tarda, poder 4 o 5 hores. Era bé, molt bé. Sí, molt. Però hi havia record. Molta gent, no feien aquest programa? Que eren col·laboradors o persones de la casa? O... Hi havia part de col·laboradors i part de persones de la casa. Tot l'equip tècnic, les càmeres i tot muntadors eren gent de la casa. En canvi, els que sortíem en pantalla érem col·laboradors. Hi havia una persona que venia a recomanar un llibre, hi havia persones que venien a recomanar pel·lícules, tot això érem més aviat del món amateur o voluntariat. I en canvi, els professionals eren els que després agafaven tot això i ho muntaven i tallaven allà on ens havíem equivocat i feien que la cosa semblés seriosa i respectable. Bé, deien que havia passat molts anys, que és el programa potser de la televisió, com dèiem, amb les notícies, com deies tu abans, que més anys porta, o la televisió. Han passat moltes persones que l'han presentat i l'han fet, i vam arribar doncs, a la Mònica Font, com dèiem. Tu, Mònica, quants anys portes fent el programa? Jo vaig començar el dia 14 de setembre de 2018 i vaig fer el primer Hola, benvinguts al Mac Express, davant de la càrrega, aquí al Museu de la Garrotxa, perquè era un lloc que per mi és especial i, a més per mi doncs, representa molt la cultura d'aquí de la comarca. I va ser aquell dia, 14 de setembre de 2018. Comencem temporada i ho fem aquí, al Museu de la Garrotxa, un dels indrets de la ciutat d'Olot i de la comarca que genera més activitat cultural, perquè aquest programa va d'això, de cultura. Benvinguts al Mac Express. Queda collonit que sàpigues el dia i tot, eh? Bueno. Ara pensava que no em pregunti quin dia, perquè jo devia ser també un mes de setembre, perquè era un programa que començava com el curs escolar, diguéssim, de setembre i s'acabava
al juny, però devia ser un, després d'unes festes d'altura de l'any 2000 o 2001. Devia ser això. I nosaltres el fèiem sempre a plató. Era un programa que era a plató, amb tot controlat, amb un pronter on llegíem les notícies i tot això. Benvinguts al MAC. Iniciem una nova edició del magazín d'actualitat cultural d'Olot Televisió. Jo venia del programa de la ràdio i la ràdio era una cosa molt més espontània, molt més d'improvisació. La televisió havies de fer uns guions perquè, si no, els companys que estan darrere les càmeres no sabien que venia, o sigui, l'elaboració d'un programa de televisió era molt més feixuc i molt més ampli que un programa de ràdio que a vegades fins i tot un convidat podia entrar per una trucada telefònica. En canvi, a la televisió no t'ho podies, havia de convidat, havia d'estar allà presencialment, no? Per tant, jo vaig tenir molta sort d'un equip professional de gent que estava al darrere i que sabia el que es feia, no? Jo era el més amateur de tots en aquell moment. Jo ara que m'estic... No, volies dir alguna cosa? Sí, anava a dir que ell en la seva època ja tancava-ho per vacances, per dir-ho així, i quan jo l'entomo és el primer any que decideixen que hi ha MAC tot l'any, els 12 mesos de l'any, sí. I hi ha MAC, després si vols ja ho explicarem, però hi ha MAC fins i tot quan no hi ha res, que són aquells mesos del 2020 en què vam estar tots tancats, però el MAC estava allà. Una curiositat, d'això en parlarem d'aquí un moment. Jo ara que m'estic repassant tots aquests programes del MAC, els més nous ja els veig, però els antics, els del començament, a tu, Ricard, et veig amb unes camises virolades, que no sé què passava, però potser eres el locutor o presentador de televisió que anaves més extremat en la roba. D'on treies aquelles camises? Colorins al màxim. Però molt. Ratlles, flors, de tot. Era com... En aquell moment la televisió anava molt en tema de col·laboradors, suposo que devia ser a l'inici, i amb espònsors de botigues d'Olot. Llavors jo sé que hi havia dues botigues d'Olot, una era l'Orli, que està a la plaça Major, i l'altra una Font Roba, sí, que ara ja em sembla que ja no existeix. I jo me n'anava allà els dijous, ja em tenien una bossa preparada, i amb la camisa més extremada i florejada, algú devia haver donat ordres de que havia de ser així. I sí, sí, jo també n'he vist algun i estic... Però què passava? Que la cultura és feixuga, potser? I han de posar colorido? Han de posar colorido perquè la gent captessis la... Potser el contingut era tan dur que deien posem una cosa més festiva. Realment allò va marcar, és veritat, una època molt important del MAC, on era un programa, suposo que el fet de dir-se magazín, devien pensar, mira, això serà... Això serà una cosa festiva. Una cosa festiva. No, no, i va marcar una època d'això. La gent ho deia al carrer, això? Que et veien per la televisió i que et veien amb aquelles camises i tot això? Pensa que en aquell moment hi havia molt pocs programes a la televisió i, per tant, el MAC es repetia dos vegades el divendres, dos vegades el dissabte, tres vegades el diumenge. Per tant, hi havia molta exposició. I jo anava al súper i la gent et saludava i deies hola, hola. I jo deia no sé qui és. Però després llavors deia no, que te veiem a la tele. O sigui, era molt potent allò d'aquella època. I a més, els looks aquests que em posaven. Però, perdona, també venia una maquilladora que ens maquillava. Bueno, tot superprofessional. Sí, sí. Ja ho veig. A més, sorties, com tu dius molt bé, les 24 hores del dia. Sorties tot el dia. No? Sí, sí, sí. Escolta, anem al que estaves parlant tu abans. En el temps que hi va haver la pandèmia i, com tu deies, el temps del silenci, la tranquil·litat i tot callat, el MAC va continuar. Sí. Va ser dels pocs programes que va continuar? Sí. Faré un incís abans. En el cas d'ell, el MAC era plató, era en un lloc, en un espai tancat. En el meu cas ja és tot el contrari. El MAC és exteriors, per això n'hem gravat moltíssims a llocs una mica indòmits a vegades d'aquí de la comarca. I sí, quan va començar la pandèmia, doncs van tancar, o sigui, tots els programes de la casa van parar, excepte els informatius i el MAC, que dius, val. Bueno, era un repte perquè realment no es feia res, no? Clar. Ningú sabia què podia passar. Llavors era una mica, has com d'aixecar l'ànima a la gent, no? Que la cultura, en el fons, també té aquesta vessant, no?, d'alimentar l'ànima en moments tan difícils com els que vam viure, no? I llavors vaig haver de tirar molt d'amics i coneguts, escolta, farem una secció de recomanem llibres, una secció de recomanem pel·lícules, i mica en mica ho vam anar fent així fins que per fi la cultura a poc a poc va anar fent, però jo ho feia des de casa meva, em gravava jo, que al final vaig aconseguir allò, tenir una tècnica molt depurada, ho feia amb dos mòbils, i van ser 16 setmanes gravant des de casa.
que s'emitien per la televisió. Sí, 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 sí. I la gent, jo recordo que es gravava coses a casa seva, sí, i t'enviaven... No, sí, sí, tu vas ser un. Sí, sí, recordo. Sí, sí. La meva filla també, que va recomanar, exacte, un llibre. Tu gravaves i t'enviaves un fitxer i ella el devia muntar. Sí, sí, aprofito per donar les gràcies a tota la gent que desinteressadament en aquell moment va donar un cop de mà, perquè si no realment era molt complicat. Quant durava aquest programa? En aquella època? Bueno, el que havia de durar uns 25 minuts, també. Déu-n'hi-do. Sí, sí. Jo crec que hi ha hagut aquest canvi entre el MAC, que era un programa més com d'aquests que feien a la tarda la televisió, estatals, que bueno, anem allà a parlar, i això, el llenguatge audiovisual ha canviat molt. Fixeu-vos ara, els joves i tots nosaltres amb les xarxes volem peces curtes, molt, molt incisives, i passa una altra peça. Nosaltres podíem dedicar una activitat cultural de normal, que no fos un gran festival, i podíem dedicar 5 minuts parlant de i heu d'aparcar aquí, i no us donaran, heu de comprar el tiquet allà, i, o sigui, els detalls que arribàvem a donar, perquè en aquell moment també el llenguatge audiovisual fa 20 anys era un més pausat i més tranquil. Ara, aquest programa fet avui en dia, la gent s'adormia al sofà. Bueno, potser d'aquella època també s'hi adormia i no ho sabíem. Les teves camises feien que deia, veus? Home, la gent va més estressada, si més no, no? Estan més nerviosos, sembla. Sí, demandem un tipus de notícies d'una manera molt més picada, molt més anar de cara a barraca. Sí. Suposo que ens arriba tanta informació de tants costats i de tants mitjans. Sí, i ara, és veritat, si tu veus una notícia a la tele o et recomanen anar a una activitat, potser no cal donar tants detalls perquè vas a la pàgina web, ja t'informes de com fer-ho. Ja en aquell moment les pàgines web eren molt al principi de tot això. I per tant, des dels mitjans de comunicació havíem d'explaiar-nos molt i donar molt de detall. S'han de comprar els tiquets pel sopar popular, al bar tal i tal. O sigui, era molt detallat. Per això dedicàvem tant de temps. A data d'avui no té cap sentit, perquè tu has de fer que la gent tingui ganes d'anar a una activitat cultural, enganxar-lo d'alguna manera atractiva, que la Mònica ho fa molt bé, i després la gent ja buscarà la informació més bàsica d'on comprar les entrades o quin horari és. I a més d'aquestes activitats, durant el cap de setmana podeu participar a moltes d'altres, com per exemple podeu anar a veure la representació de l'obra Macedònia de Feres, que faran a l'Orfeó Popular Olotí. És un programa, com dèiem, que ha durat molts anys a la televisió. Hi ha tant de material, per exemple, en aquesta comarca? És una comarca molt activa, culturalment parlant, la Garrotxa? Molt. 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 Jo penso que el MAC va fer una cosa en aquells anys 2000, principis dels 2000, que va posar en valor tot un seguit d'activitats que es feien, però el fet de sortir per la tele els donaven una rellevància. No? Jo penso que es podria fer un programa molt més llarg de cultura avui en dia, perquè hi ha molt de contingut, molt, molt, molt. Hi ha moltes, a part de les institucions, hi ha moltes entitats sense ànim de lucre que organitzen coses culturalment molt variades i es podria fer molt més. Sí, de fet, aquests 25 minuts que tenim ara queden curts de vegades, per depèn què, saps? Deixa'm que faci un incís. Tots aquests 6 anys que porto fent el MAC no haurien sigut possibles sense la gent que tinc darrere a la càmera i que després munta. He tingut 3 persones en aquest temps, en Roger Santaló, en Gerard Puigdemont i la Natàlia Moreno, que ells eren els que després posaven la musiqueta, tallaven allà on tocava i que gràcies a... Ha sigut una feina d'equip que s'ha d'agrair. Aquesta és la part que no es veu, no? Exacte. Com sempre diem, no? Dels tècnics i dels que produeixen i fan, que no es veuen, però hi són, i que sense ells no es podria fer tot això. I ara em fas quedar malament perquè t'hauré de dir noms, però si n'he de dir algun, hi ha l'Eduard Miguel, hi ha la Txell Vila, hi ha altra, la Cati Badosa, hi ha gent que eren molt professionals i que darrere feien uns guions estupendos i jo, fi al cap, donava la cara i era una mica el titella de tot allò. Però qui realment hi posava el contingut o tota aquesta gent, o gent, jo vaig aprendre molt de gent com Antoni Herrero, que, home, això així... Vull dir que hi havia... Va crear com una... A mi em va servir molt, vaig aprendre molt, i que llavors m'ha servit en el futur meu professional. No sé si he hagut de parlar en públic o he hagut... Doncs m'ha ajudat tot aquell background que em van ensenyar tota aquella gent. A vosaltres segurament que us han passat coses, com a tots els presentadors de televisió i també de ràdio, bones i dolentes. En el programa, en el vostre programa, el MAC, per exemple, tu, Mònica, no sé si el millor moment que has tingut en el programa, que has dit, oh, allò ho repetiria una altra vegada, o m'agrada molt, quin seria? Quin recordes?
Aviam, no en tinc un. En tinc tres. Em puc dir tres? Sí, sí, digues, va. Digues. Aviam, entrevistar en Pau Riba. No ho dic perquè ara ja no estic entre nosaltres, però era algú que... Era increïble parlar amb ell. Feia aquell paper així com si no hi fos, però ja t'asseguro que tenia el cap molt ben amoplat. L'altre va ser una vegada que vam anar a gravar un jaciment aquí a la Dou amb tot un equip d'arqueòlegs i anàvem així càmera a l'ombro i va ser també molt xulo fer això, aquest treball de camp, no? I anar seguint i anar parlant amb cada arqueòleg a veure què feien. I l'altre, una molt maca també, que vaig fer amb el director de l'editorial Coma Negra, en Joan Sala, que vam pujar fins a Santa Bàrbara de Pruneres, que és això que et deia, que té aquest punt tenia aquest punt d'aventura, doncs anar a gravar a llocs curiosos, no? I aquesta va ser molt maca perquè hi havia el monòlit que li van dedicar al seu pare i va ser molt emotiva i a més ens va fer un dia de sol preciós i són tres moments molt, molt bonics. Són els que tu recordes amb més carinyo, no? Sí. Per dir-ho així. I el que menys? Va, així és pim-pam. Una entrevista que vaig fer amb una persona, que no diré el nom perquè tampoc cal, que em va sorprendre perquè tenia una imatge d'aquella persona que després del tu a tu va ser totalment diferent. Però aquesta persona, què feia? És algú que és una cara molt coneguda, algú molt... Però on és... Exacte, algú del món de la cultura. Bueno, però jo m'agradaria estirar més el fil. No t'ho diré, Pere. El fil cultural. No t'ho diré. Feia llibres, cantava... Feia una mica de tot. Ara fa una mica de tot. Ara fa una mica de tot. Sí, sí, sí. El podem somiar a vegades, no? Molt bé. Escolta, Ricard, i tu? Jo no me'n recordo tot. Per mi era tot agradable, no? És veritat que el fet de fer-ho en un plató era com dedicar una tarda o dues a la setmana, anaves com a casa amb amics, i era molt, tot molt de col·legues, molt, molt bé. Però jo me'n recordo que a vegades havíem de gravar dos o tres programes de cop perquè venia Setmana Santa i no sé què, i havies de gravar, potser no els programes, però les entrevistes sí, i me'n recordo que estàvem molt cansats tots, que era tard a la nit, i em van passar doncs, ja la tercera entrevista, ja no sabia ni qui entrevistava ni què feia, i em passen el guió, i hi havia tres preguntes del guió, que una era tu qui és, bueno, què feu, quina entitat sou, una altra pregunta era què feu, i una altra pregunta, doncs, què preteneu amb aquest festival, i van dir, gravem, i ens van seure allà, hola, benvinguts, benvinguts, què feu, què sou i què preteneu, i tot, prou, prou, que... i doncs va venir un atac de riure, a vegades la gent no ho sap, però venen com atacs de riure en plenes gravacions. Bueno, tot això doncs, és molt, molt divertit. I la cosa es fa llarga. Es fa llarga. I no acabes mai. I els càmeres comencen a dir, bueno, prou, que ja de què aneu, i bueno, però bé, molt, molt divertit. Tu tornaries, per exemple, a fer el programa, ara, actualment? Sí, jo sí. No sé si aquest en concret... Ja ho podríem fer tots dos. No sé si aquest en concret, però sí. Però si pogués triar, potser abans faria una cosa a la ràdio que a la televisió, perquè la ràdio és molt més... És molt més espontània, pots improvisar una mica més. A la televisió, sí, com que hi ha molts companys al voltant, has d'estar més guionitzat i no pots ara, de cop, jo ara no em podria aixecar i anar a passejar-me per aquí a Can Trinxeria perquè em dirien, ei, què fas? En canvi, amb la ràdio pots dir, un moment, truquem a no sé qui, que entri en directe i això. A mi m'agradava molt de la ràdio el fet del directe. Et dona un puntillo que aquest programa durava una hora i mitja, era impossible fer-ho d'un tirón, per tant feien parades, jo m'equivocava molt, havíem de tornar a repetir, i per tant costava molt tenir un ritme. En canvi, en un programa en directe, pots fer un error, però en el mateix moment l'has de remuntar. I és això, aquella adrenalina, aquella adrenalina justa d'això. Sí, sí. I quan dic un programa a la ràdio, m'hauria de fer un programa a la ràdio en directe, no? Perquè gravat també penso que potser perd una mica. Bé, tots nosaltres aquí hem fet ràdio. No sé què passa, però amb la gent que hem fet ràdio i que després fem televisió, sempre ens quedem amb la ràdio. Sí. I és que és tothom, perquè tothom que vaig entrevistar durant aquesta sèrie de programes, tothom ha de dir el mateix. Ara, que et dic una cosa, la televisió, per exemple, si a tu t'agrada la fama, si ets una persona que tens molt d'ego i vols que se't vegi i tot això, llavors sí, la televisió, en dos dies que surtis per la televisió, coneix tothom. Això és veritat. Tu, Olot, és veritat, jo feia molts anys que feia un programa de ràdio i la gent, si sentia la teva veu, a lo millor et deia, ah, mira, fas un programa de ràdio, però era minoritari. En canvi, en aquesta època del MAC, jo anava al supermercat i la gent ho sabia. I ets el de la tele, el de la tele, com si només fos això. Mira, una vegada em va passar una anècdota. Vaig anar a un supermercat i una senyora em va aturar i em va preguntar, escolta'm, aquest cap de setmana quin temps farà?
I li vaig dir, no sé. I va dir, bueno, però tu ets de la tele. Dic, sí, dic, però faig un programa cultural. Diu, bueno, però allà dintre us coneixeu tots. Pregunta-li amb l'home del temps de TV3. Quin... Sí, sí, sí. Clar, tu estàs allà dintre d'una capsa. I això, lo de la tele hi ha un altre tema, que en aquell moment també imposa, o sigui, t'has de posar una camisa florejada, te maquillen, o sigui, hi ha tota una parafernàlia que entenc que pel mitjà l'has de tenir, però en canvi a la ràdio podies arribar més fresc, sí que tens un guió, però si tens bona connexió, com jo tenia amb en Pere, que era el tècnic, doncs podies improvisar, era molt més viu. Jo crec que ens quedem amb la ràdio per això, però la tele també és fantàstica, ara que som a la tele. També quan entrevistes gent, la gent es posa molt més nerviosa a la tele, i en canvi a la ràdio les converses són com més íntimes, la gent no sent l'objectiu mirant-lo, no? I és molt més fàcil que la gent es calmi i pugui parlar, no? No ens queda gaire més temps, però vosaltres, per exemple, si haguéssiu de... Bé, tu en aquest moments no ho fas, el MAC, però bueno, podria ser que ho fes una altra vegada, qui sap. És el segon cop que t'ho diu, eh? No, és que feu molt bona parella. La veritat és que us estic mirant i feu molt bona parella per fer un programa per la televisió. Tu, Mònica, canviaries alguna cosa? Afegiries alguna altra? El faries més llarg, més curt? O ja t'està bé? Sí, o ja t'està bé com... Jo el copresentaria amb el Ricard. Mira. Ah, veus? Si algú ens està veient de la direcció i ens vol fer una oferta, aquí estem. Molt bé, molt bé. Doncs escolta, és una proposta que llancem a l'aire. Jo crec que la cultura, ara parlant seriosament, crec que la cultura necessita finestres com... per expressar-se, perquè costa molt que la gent surti de casa avui en dia, tinguent el Netflix, tinguent el sofà, tinguent la manta, costa molt que sortim de casa. I en canvi, a la ciutat i a la comarca de la Garrotxa hi ha propostes culturals molt interessants, que si la gent hi va, llavors surt contenta, no? I per tant, jo crec que la televisió és una mica de servei públic en aquest, de dir, ei, i el que fa la Mònica, no, aneu a veure això, aneu a veure allò, us recomanem, perquè ens costa molt a tots, a mi també, sóc el primer, de sortir de casa un dissabte a la tarda per anar a comprar una entrada i veure quan a casa tens totes les comoditats, estàs mirant una sèrie, l'atures, te'n vas a la cuina a buscar no sé què, o vas al lavabo i tornes, en canvi. Per tant, la cultura necessita això, perquè totes aquestes sèries que veiem i aquestes pel·lícules que veiem acaben naixent d'idees que segurament abans un creador teatral o musical ha tret. O sigui, quan passa la sèrie ja és que allò ja serà un èxit perquè ja ho han... I en canvi la cultura en viu, que hi ha la possibilitat que s'equivoquin doncs, recitant un text, doncs jo crec que necessitem més espais on la cultura es pugui explicar. I per això també crec que suposo les notícies també de tant en tant fan algun... recomanació cultural, perquè si no, amb el MAC express no n'hi ha prou. L'hem d'allargar. Jo afegiria que a part també serveix el MAC per visibilitzar i per trencar estereotips, no? Per explicar, per dir, mira, la cultura entén de tot. I ara penso molt en un reportatge que hem fet ara fa poc de la companyia de l'Eva d'Urban, que fa dansa inclusiva, i havíem sentit molta gent, però això què és? Però això què és? Doncs va, anem-ho a explicar. I vam poder parlar amb ella i va ser una manera d'obrir la porta de bat a bat i dir, és això, no? Veig que aquest programa té molta salut, encara. Sí, home, una altra cosa. La cultura, a vegades, quan diem aquesta paraula, la cultura, potser ens ve al cap, no? Una èlit, uns senyors, una burgesia, no. Que queda molt pomposa. Queda molt pomposa. En canvi, precisament aquests programes et fan a veure que hi ha moltes entitats sense ànim de lucre, de gent de tot tipus, categories socials i amb molta diversitat, que fan el que en diem cultura, des de uns castellers, fins a la dansa inclusiva, fins a una entitat de mil coses és cultura, com també ho és les obres de teatre i els concerts que es fan. O sigui, és un ampli ventall, o entitats com el Patronat d'Estudis Històrics, gent que potser no fan una cosa molt espectacular, però en canvi molt seriosa. Per tant, la cultura té molta gent i els programes com aquest el que fan és visibilitzar-los i que no ens quedem amb la idea que la cultura és anar al Liceu amb les perles, que això és el que no volem. Que també està bé. Que també està bé, home. Escolta, m'ha agradat moltíssim, no tenim més temps, m'ha agradat moltíssim que avui hàgiu vingut aquí a explicar-nos una miqueta més totes aquestes històries del MAC. Ho hem fet des d'aquest lloc tan màgic com és aquesta casa museu de Can Trinxeria. Hem tingut espectadors que han estat... Sí, sí, aquí... He trobat a faltar una cosa, Pere.
El què? He arribat i he pensat que em trobaria una camisa. Ricard, posa't aquesta camisa per florejada, però ja no hi havia... No l'he trobat. Han passat molts anys ja, des d'aquelles camises. Però bé, ja els hem recordat aquí al programa i ja els hem vist, eh? Ricard Sargatal, Mònica Font, gràcies per trobar-te amb nosaltres, per trobar-vos amb nosaltres i per recordar quan dèiem aquest programa, que és, podríem dir, i ja deia abans, que era un dels que ha durat més a Olot Televisió, que esperem que duri moltíssim més. A Manxa, Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles.